Dins de les celebracions del mig any de moros i cristians, este dissabte Ontinyent va acollir una de les celebracions d'avantsala més esperades per tots els representants de les festes ontinyentines per excel·lència. A partir de les 5:30 de la vesprada, totes les comparses moro-cristianes de la localitat van realitzar la primera desfilada de l'any. Un recorregut per celebrar el mig any fester que va anar des de l'encreuament entre els carrers Martínez Valls, Alcalde Paco Montés, 2 de Mayo i fins a la placeta La Tonda, fent fi davant la Societat de Festers. Una desfilada integrada dins de les celebracions del mig any i en paral·lel a les festes entorn a l'Ontinyent medieval, que la ciutat també ha acollit aquest cap de setmana, oferint així una oferta molt atractiva i variada que ha reunit a la ciutat amb més de 16.000 visitants durant el cap de setmana. Este cap de setmana encarem ja la recta final del que és el mig any fester, tot un mes plegat d'activitats. Tots els caps de setmana hem tingut algun tipus d'activitat esportiva, cultural, lúdica, festiva, i este fin de setmana ja li fiquem el broche d'or demà de matí en la final, la gran final entre les comparses d'arquers i mudèjares, i per la vesprada la desfilada i el diumenge la missa en honor als nostres festes difunts, perquè la ciutat de festes sempre se'n recorda dels que ja no estan entre nosaltres físicament però sí en esperit, i després aquest meravellós concert a càrrec de la Societat Unió Artística Musical d'Ontinyent, que ficarà el colofó al que ha estat el mig any fester, i ja encararem ja amb moltíssimes ganes, energia renovada per a les nostres festes, la nostra Setmana Gran. La desfilada va estar encapçalada pels estandards de la Societat de Festers, seguits de l'Exèrcit Cristià i a continuació l'Exèrcit Moro. I va ser l'ocasió per donar a conèixer als representants de les festes de moros i cristians en aquest 2020 que recorregueren l'itinerari deixant-se veure i donant-se a conèixer en societat. Sens dubte aquest ha sigut un cap de setmana molt intens a Ontinyent, que ha conjugat festa i tradició, afirmant els llaços de germanor entre les comparses ontinyentines, però també oferint un ampli ventall d'oferta lúdica i festiva molt atractiva per a turistes i visitants de pobles de la zona que han gaudit aquest cap de setmana del mercat medieval, del mig any fest i de la nombrosa programació entorn al mig any de moros i cristians, que ara comença el compte enrere.